Hola, us explicaré com es juga al Catan. El Catan és un dels jocs més populars i més venut dels últims anys arreu del món. És un joc que el va crear Klaus Teuber i que ha rebut moltíssims premis, entre ells el premi al millor joc de l'any el 1995 i el premi al millor joc del segle l'any 2000. Permet jugar de 3 a 4 jugadors a partir de 10 anys i cada partida té una durada aproximada d'uns 75 minuts. El joc ens situa a l'illa de Catan i el nostre objectiu és colonitzar aquesta illa. I s'aconsegueix quan un jugador arriba als 10 punts de victòria. Passem a veure els components del joc. Primer tenim el tauler que representa l'illa del Catan. Està format per 19 hexàgons que col·loquem a l'inici de la partida o bé aleatòriament o si no mirant l'exemple que tenim en el manual. Cada hexàgon representa un terreny i cada terreny produeix unes matèries primeres diferents. Aquestes matèries primeres són la fusta, que la produeix el bosc, l'argila, que la produeix el turó, la llana, que es produeix en els camps de pastura, els cereals, que es produeixen en els conreus, i els minerals que es produeixen a les muntanyes. Per últim tenim l'hexàgon del desert, el terreny del desert que no produeix absolutament res i que ja us explicaré més endavant què passa amb ell. Després tenim les fitxes numèriques. Col·loquem una fitxa numèrica a sobre de cada hexàgon. Aquestes fitxes numèriques també les podem col·locar aleatòriament o si no, si veiem al revers, veiem que tenen lletres. Per tant, les podem col·locar, per exemple, en ordre alfabètic seguint una forma d'espiral. Aquestes fitxes numèriques determinaran quins són els camps que produeixen juntament quan tirem els daus, que en tenim dos. Després tenim les fitxes de les construccions de cada jugador, que es diferencien per colors, segons el jugador, i per últim, la targeta dels costos de construcció. A l'inici de la partida, cada jugador començarà col·locant 2 poblats i 2 carreteres. Com es col·loquen? Les carreteres es col·loquen a sobre dels camins, als costats de l'hexàgon, i els poblats i ciutats es col·loquen als vèrtexs d'aquest hexàgon. En cas que ampliem un poblat a una ciutat, substituiríem aquest poblat per la ciutat i la col·locaríem igualment en el vèrtex. Per construir hem de respectar 2 regles. Primer, la regla de la distància, que bàsicament ens diu que entre poblat i ciutat, independentment del color que siguin, hem de deixar sempre un vèrtex lliure. Per exemple, aquí deixaríem aquest vèrtex lliure i podria construir un poblat aquí. Si el jugador taronja està construint aquí, podrà construir aquí, però aquest sempre haurà de quedar lliure. La segona regla que hem de respectar és la regla de la continuïtat, que bàsicament ens prohibeix construir un poblat, una carretera o una ciutat en qualsevol lloc perquè sí. Sempre ha de venir precedida d'una construcció anterior. Per exemple, jo podria construir una carretera aquí perquè ve continuada d'un altre poblat del meu color. Podria anar ampliant. No podria construir, per exemple, un poblat aquí o una ciutat aquí directament. Com he dit, a l'inici de la partida cada jugador col·locarà 2 carreteres i 2 poblats. Sabem on i com es construeixen, ara anem a veure en quin ordre ho fem. Primer decidirem quin és el jugador inicial. Aquest col·locarà un poblat i una carretera. Després seguirem en ordre i cada jugador col·locarà un poblat i una carretera. Després, per col·locar el segon poblat i la segona carretera, tornarem en l'ordre invers. És a dir, que el jugador que ha sigut l'últim en col·locar, col·locarà directament els 2 poblats i les 2 carreteres. I en aquest segon poblat i carretera que col·loquem, podrem agafar les matèries primeres que ens corresponen al terreny on hem construït. Cada poblat ens donarà un punt de victòria al final de la partida. I en cas que ampliem un poblat a una ciutat, aquesta ciutat ens donarà 2 punts de victòria. Com he dit, a l'inici de la partida, cada jugador començarà amb 2 poblats construïts, és a dir, que ja tindrà 2 punts de victòria i que n'hi faltaran 8 per arribar a l'objectiu de 10, que significaran que hem colonitzat l'illa. Com aconseguim més punts de victòria? Per fer-ho, necessitem construir més, i per construir necessitem matèries primeres. D'on traurem aquestes matèries primeres? Doncs el joc es desenvolupa per torns, i la primera fase del torn és la fase de producció de matèries primeres. El jugador que està en el seu torn, primer de tot, tirarà els daus, i aquests daus, el resultat d'aquests daus, determinarà quins són els terrenys que produeixen. Suposem
que el jugador tira i surt un 5. Els camps, els terrenys, amb el número 5 produeixen. Però qui guanya les matèries primeres produïdes? Guanyen els poblats o ciutats adjacents a aquest terreny, que estan en un dels vèrtexs del terreny que produeix. En aquest cas, aquí no hi ha cap poblat ni ciutat adjacent, per tant ningú guanyaria les matèries primeres de llana. En aquest cas, el jugador blau sí que té dos poblats adjacents. Cada poblat adjacent a un terreny que produeix et donarà una carta de matèria primera. I en cas de tenir una ciutat, la ciutat et donarà dues cartes de matèria primera si està adjacent en un terreny que produeix. És a dir, que en aquest cas el jugador blau, si sortís un 5, obtindria 1, 2, 3, 4 cartes de fusta. Suposem que tirem els daus i surt un 9. Els 9 els tenim aquí. Aquí no hi ha cap poblat i ciutat adjacent, és a dir, que ningú es beneficia d'aquesta producció. Però en aquest cas, el jugador vermell guanyaria una carta d'argila i igualment el jugador carbassa també en guanyaria una. Si us heu fixat, les fitxes numèriques tenen mides diferents. Els números tenen mides diferents. Aquestes mides indiquen la probabilitat que tenen de sortir. Per exemple, el 2 i el 12 són els números més petits. Hi ha molt poques probabilitats de que surtin, perquè necessitem o bé dos uns o dos sisos perquè surtin. Els números més grans són el 6, el 7 i el 8, i són els que surten constantment durant la partida. Però si us hi fixeu, no tenim fitxa numèrica amb el número 7. Què passa quan un jugador, a la seva fase de producció de matèries primeres, llença els daus i treu un 7? En aquest precís moment entra en joc el lladre. El lladre, a l'inici de la partida, el col·loquem sempre a sobre de l'hexàgon del desert. En el moment en què el jugador treu un 7, passen diverses coses. Primer, tots els jugadors han de fer un recompte de totes les cartes de matèria primera que tenen a la mà acumulades. Si en tenen més de 7, s'hauran de descartar de la meitat. Després, el jugador està obligat a moure el lladre del terreny del desert a un altre terreny. El terreny en què decideix instal·lar-lo deixa de produir. I a part, també té la possibilitat, el jugador, de robar una carta de matèria primera a un dels jugadors afectats pel terreny on ha decidit col·locar el lladre. Un cop s'hagin produït les matèries primeres o s'hagi mogut el lladre, en cas que hagi sortit un 7, passem a la segona fase del torn, que és la fase del comerç. Com veieu, és molt important estar a l'abast de totes les matèries primeres, però quan hi jugueu ja veureu que no és tan senzill estar a l'abast de totes. Per tant, el joc ens ofereix la possibilitat de comerciar. Tenim dos tipus de comerç. Primer, tenim el comerç intern, que és entre jugadors, que vol dir que durant el teu torn tu tens la possibilitat d'intercanviar cartes de matèries primeres amb altres jugadors. Per fer-ho no hi ha cap norma, no hi ha cap regla, simplement t'has de posar d'acord amb aquell jugador. Després tenim el comerç marítim. Durant el teu torn, tu sempre pots intercanviar amb el rebost 4 cartes de matèria primera iguals per una a la teva elecció. Però després també tens la possibilitat de beneficiar-te dels comerços marítims que té cada port. Per fer-ho, hem d'haver construït un poblat o una ciutat en un dels ports. Tenim diferents tipus de port i cada un té unes ofertes diferents. Per exemple, tenim aquest port que ofereix intercanvis de relació 3-1, que vol dir que en lloc de 4 cartes de matèries primeres igual per una a la teva elecció, ho podem fer només amb 3. És a dir, si tinc un port aquí, durant el meu torn podria intercanviar 3 cartes de matèria primera igual per una a la meva elecció. Després tenim ports especialitzats, com per exemple, aquest cas especialitzat en fusta. Si jo he construït un poblat o una ciutat aquí, durant el meu torn a la fase del comerç, podré intercanviar amb el rebost 2 cartes de fusta per una a la meva elecció. Un cop finalitzada la fase del comerç, que és opcional, passem a la tercera i última fase del torn, que és la fase de la construcció. Per fer-ho, cada jugador disposa d'una targeta dels costos de construcció, que ens indica quant costa construir cada cosa i quants punts de victòria ens dona. Per exemple, podem construir una carretera, un poblat, ampliar un poblat a una ciutat o construir una carta de desenvolupament. Què són aquestes cartes? Aquestes cartes les tenim aquí al costat de les matèries primeres i totes són bones, totes ens ajudaran a aconseguir el nostre objectiu de colonitzar la illa. Són cartes que, per exemple, et donen directament un punt de victòria, cartes de progrés que
et donen la possibilitat de robar matèries primeres a altres jugadors, que et donen la possibilitat d'agafar més matèries primeres directament del rebost, o que t'ajuden a construir carreteres gratuïtament. I per últim, tenim les cartes de cavaller. Quan un jugador juga aquesta carta, té la possibilitat de moure el lladre d'un terreny a un altre i, a més, de robar una carta de matèria primera a un dels jugadors afectats. Totes les cartes de desenvolupament s'han de jugar un torn després d'haver-les construït i només en podrem jugar una per torn. Per últim, tenim dues targetes que també seran clau per aconseguir el nostre objectiu i poder guanyar el joc, que són, per una banda, la targeta de la gran ruta comercial, que quan l'adquireixes et dona directament 2 punts de victòria. Qui l'aconsegueix? L'aconsegueix el primer jugador que aconsegueix fer una ruta comercial de 5 carreteres o més. En aquest cas, per exemple, el jugador blau tindria 1, 2, 3, 4, 5 carreteres consecutives. Les carreteres poden estar interrompudes per poblats o ciutats mentre siguin del teu propi color. En el moment en què un jugador aconsegueix unir 5 carreteres, guanya la targeta de la gran ruta comercial. Si en algun moment durant la partida un altre jugador amplia aquesta ruta comercial, guanya aquesta carta i els 2 punts de victòria passen a ser seus. Després tenim la targeta del gran exèrcit de cavalleria, que també ens dona 2 punts de victòria i l'aconsegueix el primer jugador en haver jugat 3 cartes de cavaller. En el moment en què col·loca la tercera carta de cavaller, aquesta targeta del gran exèrcit de cavalleria passa a ser seva. Passa el mateix que amb la targeta de la gran ruta comercial. Si un jugador té un exèrcit més gran, ha jugat més cavallers, guanya la targeta i guanya els 2 punts de victòria. Fem un resum. La primera fase del torn és la fase de producció de matèries primeres. El jugador que està en el seu torn llança els daus i el resultat determina quins són els terrenys que produeixen. També hi ha la possibilitat que surti un 7. En cas que surti un 7, entra en joc el lladre. Després tenim la fase de comerç. Recordem que hi ha 2 tipus de comerç. Primer hi ha el comerç interior, que és entre jugadors, i després el comerç marítim, que és directament amb el rebost. I per últim tenim la fase de construcció, on nosaltres podem construir utilitzant les matèries primeres que hem acumulat. És important saber que podem comerciar després d'haver construït i que podem construir mentre encara tinguem matèries primeres suficients. El joc avançarà així, per torns, i s'acabarà quan un jugador arribi als 10 punts de victòria i, per tant, haurà colonitzat l'illa.